Senyora Gibert, té la paraula. Bé, jo vull primer agrair al Partit Popular que faci aquesta moció. A mi és una moció que em fa il·lusió, fins i tot de defensar. M'ha agradat molt quan el Ramon ha dit allò dels amics, la cara de l'Àlvaro. Ha sigut molt explicativa del xoc, diguéssim, conceptual que hi ha en aquest ple, no? Sí, la meva també, perquè... No, perquè jo no va dir el mateix, en realitat. Vull dir, a mi m'ha fet gràcia de veure reflectit l'horror, no? Amics, com... Bueno, quan vam llegir la moció, la veritat és que una mica també vam caure doncs, una mica en aquest lloc comú que estem expressant la majoria dels regidors, que és que per generalista diguéssim que perd una mica el sentit. Quan intentàvem esbrinar quins són els objectius estratègics de la... No? O sigui, hem d'enfortir per la consecució dels objectius estratègics de la família... Els objectius estratègics que pugui tenir la seva família de la meva, és que jo crec que no en compartim ni un, a part dels objectius estratègics en si. No? A l'hora de pensar doncs, qui formaria part d'aquest Consell, així doncs, sent una mica doncs, no? Bueno, jocosos, doncs, havíem pensat doncs, que tindria una extensió tan gran com un Consell de Persones de Sant Cugat, un Consell de Persones que viuen juntes, un Consell de Persones que caminen de peu o Consell de Persones, al final. O sigui, és tan transversal i tan poc específic i les estratègies són tan poc definides i els objectius comuns són tan inexistents doncs, que ens semblava una mica massa generalista. A nosaltres... Primer, una petita acotació. Vostè ha comentat abans que la violència es dona al si de la família, per tant, és culpa de la desestructuració d'aquesta institució. No, la violència domèstica és culpa del masclisme. La família és el recipient on es dona lloc. A nosaltres, la família com a unitat de convivència econòmica, que és el que ha sigut, diguéssim, al llarg dels antropològicament i socialment, no ens interessa especialment. Sí que ens interessa precisament la noció que tenen vostès, que és el paper històric de model rígid que vostès defensen i que tradicionalment doncs, ha traspassat valors, especialment doncs, heteropatriarcals, especialment doncs, de desigualtat d'oportunitats entre homes i dones i els diferents membres doncs, de la pròpia família. Nosaltres els recomanem que obrin el seu concepte de família, que obrin aquest armari, que obrin el concepte de família que és molt tancat, ni que el vulguin plantejar molt obert i que intentin buscar unitats una miqueta més concretes d'unió. Gràcies.